Música, maestro. Vinga, riure, riure, canvia. 8 passes, 8 passes. Al centre tothom. El riure. I. Parades lentes. Lento. Són 4. Les cares. Parades ràpides. No, més, això, parades ràpides. Ves canviant les cares. Són lliures. Parades lliures. Cap. Cap. I. I les mans juntetes. Braços costat. Ei, costat. I. Bien, tu i you. Canvia. Canvia. Braços. Minero. Aguanta. Vinga les cares, vinga les cares. Vinga, vinga. Canvia esquerra. Twist esquerra. I dreta. Vinga! Cap. A tope, més gran! Més gran! I petitet, adeu! Un, dos, ja! Molt bé.